Tu hi toques, jo hi toco. Em dic Laura Parra, tinc 15 anys i estudio piano a l'Estudi Musical 143. Aquest any, amb el 150 aniversari de Falla, a principi de curs, vaig començar a llegir el Nocturn de Falla que després interpretaré. A mi m'agrada molt tocar el piano perquè no només ens permet connectar amb compositors internacionals, sinó que ens permet descobrir la nostra cultura a través de la música, com amb aquest Nocturn de Falla que espero que gaudiu molt.